Comencem amb les ponències que tenim aquí. Volem saludar el doctor Josep Serrano, professor de la Facultat de Dret de la Universitat Internacional de Catalunya, la UIC, que parlarà també sobre l'aproximació al contingut dels costums de Tortosa. I després el senyor Albert Curto, arxiver i director de l'Arxiu Històric Comarcal de les Terres de l'Ebre, farà també una ponència sobre els costums de Tortosa i les diferents edicions del llibre. Però començarà, diguéssim, des dels inicis. I bé, tindrem tota aquesta setmana ponents diferents que us anirem avançant i que podreu també consultar a les diferents xarxes socials de la biblioteca i a la web. Dir-vos que aquestes ponències se passen en streaming i que després les podeu consultar també a la pàgina web. I el dissabte, recordeu, tindrem una ruta literària que sortirà de la biblioteca a partir de les 11. I com a novetat també dir-vos que allí hi ha exposats diferents llibres d'edicions diferents de les costums que també podeu gaudir i consultar després a la biblioteca. I res més, ja està, i donem pas a la nostra alcaldessa, Meritxell Roigé. Endavant. Moltes gràcies, directora. Bé, jo seré molt breu perquè la directora de la biblioteca ja us ha explicat tot el que seria el diferent programa, però en definitiva és tornar a trobar-nos en aquestes jornades de patrimoni literari brenc i que arriben a la 8a edició, per tant ja absolutament consolidades. I evidentment en primer lloc vull saludar al doctor que ens acompanya i que en definitiva també una vegada més tornem a participar i a coincidir amb temes del doctor Serrano, amb temes que ens ajuden també a aprofundir pel que fa també en aquest cas a les costums de Tortosa. Després tindrem l'arxiver de la ciutat, el director de l'arxiu, que en aquest cas és Albert Curto, que és un gran coneixedor també de les costums de Tortosa i també suposa que ens explicarà també tot el fet que també disposem de l'exemplar i que fa recentment vam iniciar aquesta commemoració dels 750 anys. En definitiva, el 24 d'octubre, com ha dit la directora de la biblioteca, vam fer l'inici d'esta commemoració que es va portar a terme per part del govern, que enguany commemora l'any de les costums de Tortosa i també l'any del Consolat del Mar. Es va voler fer aquí a la nostra ciutat i es va fer aquí per un motiu molt important, perquè és el primer text jurídic en català que sorgeix d'aquí, que comença aquí i que a partir d'aquí és quan sorgeix el llibre del Consolat del Mar i és també a partir d'aquell capítol que parlava de tot el que era la part del dret marítim, tenint en compte la importància que tenia la nostra ciutat dintre del comerç marítim, del comerç fluvial. Per tant, a partir d'aquí, aquestes jornades, que com dic arriben a la 8a edició, estan pensades per poder debatre, per poder parlar, per poder sobretot aprofundir i donar a conèixer la importància d'aquest text jurídic tan important, no només aquí, sinó perquè sorgeix no només el llibre del Consolat del Mar, sinó que del llibre del Consolat del Mar sorgeixen altres drets a nivell marítim i comercial a tota Europa i per tant això ens ha de fer també veure la importància que tenen les costums de Tortosa i sobretot posar-les en valor i explicar-les també a les diferents generacions, que jo crec que és el repte que tenim tots plegats, que es coneguen les costums i que se sàpiga la importància de les costums de Tortosa. Vam voler fer aquestes jornades literàries dedicades a les costums, a la vegada també farem una reedició també de les costums, adaptant-ho també al tortosí actual, per tal de també, com dèiem, això poder ser un text que també ens serveixi per a que els més joves també el puguen conèixer. I al llarg de tota la setmana, dintre dels diferents ponents, veig alguns d'aquí que ens acompanyen, com l'advocat Peguerol, els diferents ponents que durant la setmana també ens ajudaran també a aprofundir amb els diferents aspectes, des de la vessant filològica fins a conèixer els diferents contexts històrics o jurídics del que van ser les costums de Tortosa. Per tant, jo res més, animar-vos a vindre durant tota la setmana, també a participar de la ruta literària que ens ha preparat Sintaxència, també la professora Sintaxència amb molta il·lusió, i confiar també en que això també ens serveixi, com he dit, per tal de donar més a conèixer i sobretot felicitar a la directora de la biblioteca, a tot l'equip que heu fet possible aquestes jornades que són de molta qualitat i que ens permetran, com dic, donar a conèixer la importància de les costums. Que vagi molt bé la jornada i ara ja a partir d'aquí escoltem el doctor Serrano. Moltes gràcies. Ja està posant. Gràcies. Sí, bona tarda a tothom. Gràcies, alcaldessa. En primer lloc voldria, en fi, és obligat, no?, agrair, felicitar primer a l'organització d'aquestes jornades. Crec que és bo recuperar i, si és possible, mantenir tot el que sigui possible
la memòria dels nostres avantpassats i en el vostre cas doncs, encara més raó per la importància que té el text dels costums, com ressaltava l'alcaldessa. Voldria també agrair que se m'hagi convidat a participar en elles. En segon lloc, voldria també donar les gràcies a Albert Curto perquè hem canviat l'ordre perquè jo he de tornar a Barcelona i si no s'entren no puc, per tant, m'ha cedit al seu lloc. Perquè, en fi, sembla una mica la composició de que de fet hauria de ser el segon, no? I li tocaria amb ell de fet inaugurar aquestes jornades, no? Que en definitiva és també un dels artífecs de la seva celebració. I en tercer lloc també, per acabar aquesta introducció, si em permeteu tindré un record per Jesús Massip, arxiver i historiador, no? Amb qui, amb diferència d'anys, vam compartir el mestratge amb el doctor Fonrius i que de fet va fer dels costums de Tortosa pràcticament, jo diria que l'objectiu principal, si no exclusiu de la seva recerca científica. No? Precisament col·labora amb una revista d'històric català que acaba de sortir i que publica també una necrològica d'ell feta pel seu fill Francesc Massip. No? Jesús Massip, com sabeu, doncs, cal destacar els seus nombrosíssims treballs sobre els costums, des de la gestació, els seus manuscrits i l'edició també, que ve en castellà, l'edició del text que va publicar la Fundació Noguera el 1996, que és la que donem com a, diguem-ne, edició definitiva, no? del text tortosí, que em sembla que també hi participava, si no recordo malament, la seva filla Àngels Massip, no? Que també intervindrà en aquestes jornades. Bé, dit tot això, a mi se m'ha assignat com a tema o objecte de la meva intervenció una aproximació al contingut dels costums de Tortosa, és a dir, veure quins són els seus principals elements i aspectes institucionals. I això, si em permeteu, m'obliga abans a donar unes pinzellades generals del dret de Tortosa, sobre el dret de Tortosa en el seu origen fins a arribar a 1272 i a la publicació després del llibre de costums. Sobretot per a fixar el que seria el seu context, diguem-ne, històric o jurídic general, per a després ja sí, això sí, centrar-nos en el que són les seues institucions, o almenys les principals institucions, no direm tampoc per a veure-ho tot, però almenys destacar les que considero, em sembla que són les més importants. En primer lloc, recordem que Tortosa és conquerida per Ramon Berenguer IV de Barcelona el 1148, una conquesta que hem de vincular a la de Lleida l'any següent, Lleida el seu territori el 1149, i encara a les que són avui les comarques de la Terra Alta i Ribera d'Ebre en els anys immediats. Unes conquestes que, en paraules dels autors, culminen el procés, diuen, de conquesta catalana definint el territori del que aviat es coneixerà com Catalunya. D'altra banda, la ciutat i terme de Tortosa esdevenen també el primer senyoriu que s'erigeix cronològicament parlant en la nostra zona, compartit des d'un primer moment i d'una forma poc precisa, però compartit en definitiva entre la família Montcada i l'Orde del Temple. Un cosenyoriu no exempt de conflictes de tot ordre, sobretot a partir de 1181, quan el rei en fa donació plena als cavallers templers, tot això sí preservant els drets que tenia la família Montcada. Un cosenyoriu que, com sabreu, també dura fins a finals del segle XIII, quan és la corona que recupera plenament Tortosa, la ciutat i el seu territori, a través de diverses permutes, canvis, etc., que fa amb els Montcada i amb l'Orde del Temple. També Tortosa encapçala l'acció repobladora cristiana de la nostra zona, amb la concessió pel mateix comte de Barcelona, Ramon Berenguer IV, sembla que d'una forma immediata d'una carta de població del 30 de desembre de 1148, ampliada per una altra, que és la que coneixem, de 30 de novembre de 1149. Una carta aquesta que després inspirarà la de Lleida, de 1150, i encara la de Palma, a Mallorca, al 1230, concedida en aquest cas per Jaume I. Una carta que va adreçada a la nova població cristiana, mentre que les comunitats sarraïna i jueva, que es mantenen, que segueixen a Tortosa, com sabreu, doncs reben sengles cartes de seguretat i franquesa que els hi atorga el mateix Ramon Berenguer IV, amb les quals doncs, poden quedar-se al territori i a la ciutat. Tornant a la carta cristiana de 1149, des d'un punt de vista jurídic, històric, aquesta carta és en si mateixa és el germen del nou dret propi pel que es regiran els veïns de Tortosa i tot el seu extens territori que comprèn, doncs, com sabeu, des del Coll de Balaguer fins a Ulldecona, Rocafolletera, en terme de Benifallet i el mar. Una carta de població àmplia que va més enllà del mer interès repoblador, doncs inclou un breu estatut jurídic que no és freqüent en altres actes poblacionals similars. I la raó és evident, es fa atenent a la rellevància que té Tortosa, un dels nuclis més importants de la nostra zona, la desembocadura de l'Ebre, amb la seva activitat marítima i comercial, el seu port, les seves drassanes, un document que vol assegurar l'èxit de la repoblació
concedint certes garanties i beneficis i millores als nous pobladors cristians, no? I que per això precisament la mateixa carta, el document en si, a més, i d'aquí també la seva importància, o un altre element que ha destacat de la seva rellevància, és que el propi document també expressa o posa de manifest el canvi molt important que es produeix en el règim senyorial que aquí s'instaura si el comparem amb el de la Catalunya Vella. Doncs la població cristiana de Tortosa rep l'exempció de tota càrrega i en especial també se'ls eximeix dels coneguts abusos i mals usos feudals que s'apliquen als vassalls de senyor a la Catalunya Vella. En tot cas, també cal dir-ho, a la carta com a primer element del dret tortosí s'afegiran després altres usos i costums que porten els nous pobladors cristians en tot el procés migratori que es produeix cap aquí. A ells també s'incorporaran altres costums que s'aniran creant a poc a poc, conforme la comunitat es va consolidant, i encara hauríem d'afegir un altre element que són els beneficis i privilegis que el comte de Barcelona, o després els senyors, van concedint a la ciutat i als seus habitants.